El refugi forestal Casa del Clau d'Albaida rebrà una inversió de 120.000 euros en 3 anys per a condicionar-lo i fomentar el turisme d'interior. Al mateix temps, es permetrà dinamitzar l'economia local. Aquest projecte es portarà endavant gràcies al conveni entre l'Ajuntament i la Generalitat, pel qual la Conselleria de Medi Ambient transfereix la gestió del refugi al consistori durant 5 anys. Els treballs de rehabilitació es portaran endavant mitjançant un taller d'ocupació que donarà treball un any a desocupats majors de 25 anys del poble, que s'especialitzaran en obrer, fuster, electricista i jardiner. A més, l'Ajuntament té la intenció de declarar el paratge d'especial protecció per poder beneficiar-se de subvencions i ajudes per portar endavant més actuacions. El refugi, que ocupa més de 6.000 metres quadrats, està a prop del poble Iber de la Cova Alta, el naixement del riu Albaida, el paratge de les Tosquetes i el naixement de la séquia del Port. Allí també hi ha una cova de l'època islàmica on brolla aigua contínuament que s'utilitza per al rec. A més, també podem trobar als voltants l'alberg de l'Ordre dels Salesians. Aquest immoble tindrà cuina, habitacions i els serveis necessaris per a passar el dia i també períodes més prolongats, que no passen, això sí, dels 15 dies i que suposen la pernoctació al refugi.